La modificació del reglament orgànic municipal, normativa amb la que regeix el ple, ha estat aprovada a la sessió plenària extraordinària del 2 de juliol. La principal novetat és la definició de les tasques dels càrrecs de confiança, que en aquest mandat seran 12. En aquest ple també s'ha donat compte dels portaveus dels grups polítics, així com del nomenament dels tinents d'alcalde, les dedicacions dels regidors o la constitució de la Junta de Govern local. Durant la sessió també s'han nomenat els representants del ple en les empreses municipals i en altres organismes i consells. I a més, s'ha acordat que les sessions plenàries ordinàries seguiran celebrant-se cada quart o cinquè dijous de mes a les 7 de la tarda.